Xbox. Germans i cosins germans a la llum que gairebé tot ho pot. T'escoltem, Luciel! Avui us vull parlar de la paràbola de Nathaniel. El nostre venerat Nathaniel va perdre la visió quan va ser atacat per una serp verinosa sense previ avís. I sabeu què és el primer que va dir Nathaniel després que la serp li arrenqués els ulls? No, Luciel! El germà Nathaniel va dir: no té importància perquè la llum, que gairebé tot ho pot, veurà per mi i em guiarà i portarà pel bon camí. Rebem ara amb un fort aplaudiment el germà Ramael. El germà Ramael és cec. Avui, aquí, pel poder que m'ha estat atorgat, obrarem el gran miracle. Ramael. Sí? A l'esquerra, Ramael. Ah. Ara el que vull és que et desfacis del bastó i de les ulleres. Fora. Però... I concentra't! El gran germà Lucial està a punt d'obrar el miracle. Quants dits veus aquí? Tres? Cinc? Efectivament! Cinc dits! És un miracle! Ramael ha recuperat la visió! Sisplau, donem gràcies a la llum, que gairebé tot ho pot! Gràcies!